Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Mentre-Mentres. Avui tenim una entrevista amb Antoni Arola, que ara us el presentaré, i de fet l'Antoni va néixer a Tarragona i actualment viu a Barcelona. El 1994 va fundar l'estudi Antoni Arola, del qual avui en parlarem una mica, i diguéssim que ell ha treballat sobretot en projectes que toquen camps realment molt diversos, des de projectes d'il·luminació, com també peces de mobiliari, projectes d'interiorisme i també instal·lacions efímeres, però el que és realment interessant i el que a mi em va impressionar moltíssim quan vaig conèixer la seva figura va ser el fet que compaginés aquesta carrera professional que ara comentava, però sobretot també amb tot el que és aquesta experimentació artística i investigació lumínica. A més, que ho combina amb aquesta recerca eterna envers la llum i la bellesa, sobretot, i aquesta particular visió que avui intentarem aprofundir-hi juntament amb ell. Moltíssimes gràcies per haver-nos permès entrevistar-te, Antoni, i benvingut en aquest programa. Gràcies a vosaltres. Encantat. Per començar, com ara comentava, la llum realment és un element que vertebra la teva trajectòria professional i artística. Aleshores, per començar i situar-nos, m'agradaria que ens poguessis explicar d'alguna manera quin protagonisme ha tingut aquesta llum i com s'hi vehicula amb aquest estudi Antoni Arola, que de fet és on em trobo avui per fer aquesta entrevista. Això ve de lluny, però sobretot ha anat passant. Jo he anat trobant la llum en el camí de la meva feina, sobretot com a dissenyador, i he anat trobant amb ella. I ens hem anat coneixent i ens hem anat estimant i hem arribat aquí i treballem molt bé junts. Quasi és com una matèria de treball, però és molt més enllà. És un joc, és una opció de fer coses, és molt interessant poder-hi treballar. Aleshores, ens podries explicar breument en aquest estudi Antoni Arola què s'hi tracta? Hi ha treballs molt diversos. Jo vinc potser del disseny més industrial, de les làmperes sobretot. Soc l'lamparero del Reino, que estem reconeguts així. Sempre m'ha interessat treballar amb la llum, amb els objectes i amb la llum i amb l'espai. I al final el que m'he donat compte, el que més m'agrada és la llum i l'espai, la relació entre llum i espai. És on més còmode m'hi trobo i on més possibilitats tinc de fer propostes. Fer una làmpara és velar una llum, és posar-la, faig servir la paraula de domesticar-la, perquè la llum és bastant agressiva i és bastant incontrolada. Llavors el que fem és velar-la i posar-la al domus, portar-la a la casa. Aquest és un treball com exterior, com de llum de fora cap a dins. I en un espai és quasi al revés, el que fas és il·luminar l'espai, però és similar, és maneres de treballar la llum per fer-la més pròxima o més entenedora o més inspiradora o més mística o més el que sigui per al ser humà. Perquè clar, a mi sobretot em va interessar moltíssim la teva feina i aquest tracte amb la llum i sobretot nosaltres que venim d'un àmbit més teòric, probablement des de les humanitats, a mi m'impactava molt perquè clar, relacionava aquesta llum amb la tradició medieval que assimila aquesta llum amb Déu, aquesta bellesa divina, però després també vinculava a la tradició neoplatònica. Llavors em preguntava, quan mirava els teus projectes i com definies aquest treball, si d'alguna manera, és a dir, d'on venia aquesta inquietud de la llum, si d'alguna manera havies begut d'alguna font teòrica concreta o si és inconscient i et sorgeix de manera espontània. Abans em parlaves fora de micros d'una intuïció. No sé què me'n podries dir. És molt intuïció, la part de la meva feina, té molt que veure amb la intuïció. O sigui, aquí faig cas no és la teoria, sinó a mi mateix. Aquesta seria la diferència. Les teories en conec, potser no moltes, però en conec diverses i m'interessen, però les deixo en el seu prestatge. Doncs jo em deixo influenciar, però no vaig directament a veure d'allà. I m'agrada quan faig connexions que no estan previstes. De manera que sorgeixin aquestes connexions. O aquestes analogies, o aquestes
mil maneres. La llum, hi ha 1000 descripcions de la llum, totes són interessants, no? Totes són maques, totes són positives, totes són atractives, totes són la veritat, no? La sabidoria, el donar-se en compte, la consciència, etc. No? La llum té 1000 metàfores que la descriveixen, que sempre són maques. També la llum pot fer mal, a vegades, si vol, però en general són maques. I per tant, fàcils de treballar-hi, no? Interessants, fàcils, properes. Hi ha una part de joc també molt important. La llum és una matèria, o és una... no sé com definir-la, no és ben bé matèria, no sabria com dir-ho, que és molt juganera. Els reflexes, les ombres, mil matisos que em permet de poder desenvolupar aquesta part més creativa. No? I com treballes precisament aquesta llum? Com la domines, no? Que abans em deies aquesta paraula. Bueno, hi ha mil fórmules i 1000 maneres i 1000 que anem descobrint cada dia. Hi ha uns principis bàsics, no? Que això ja des de Newton que van, diguéssim, o més enllà, que són bastant senzills. Al final no és complexa, sinó que és rica, no? És com dir-ho? Al final, quan veus un efecte, per exemple, dius, ostres, clar, si era això, si això ho veig cada dia, però no l'he captat, no? O sigui, ella es manifesta en 1000 maneres. Llavors, és saber-la trobar i saber-la entendre. No sé si t'estic explicant una mica... Sí, no, i seguim indagant en la qüestió. Aleshores, ara em deies, no? Veig un efecte i llavors me n'adono d'alguna idea o d'alguna suggerència que realment no me n'havia donat fins aleshores. Per tant, la llum dins del teu procés creatiu forma part de l'inici, forma part del final, és constant. Com comença un projecte artístic? Seria una làmpada o qualsevol, o un interiorisme? Com s'hi juga amb la llum? No ho sé. Bona pregunta. No hi ha una fórmula concreta. Hi ha tantes fórmules com projectes estiguem fent. Per exemple, un exemple que ens poguessis posar d'algun cas concret. No sé, amb una làmpara, per exemple, pots fer una llum difuminada o una llum reflectada. És diferent. Quina és millor? Depèn del tamany, de la situació, de moltes coses, de l'ambient que tu vulguis crear. La llum genera atmosferes i això en l'espai és molt important. Doncs a través de com la matitzem podrem generar una atmosfera més dramàtica, més senzilla, més oberta, o sigui, podem dibuixar-hi amb ella. S'entén? I clar, fem molta menció de la llum, d'aquest element suggeridor, d'ambients, etc. Però després em dius, la llum realment ha tingut com molta presència i llavors la meva pregunta és, i la foscor també? Igual, és el mateix. És el mateix? Sí, la llum està perquè hi ha la foscor, és el mateix, jo crec que van juntes. I quasi et posaria el color aquí. El mateix paquet. Sí, introduïm-ho. Perquè per mi són elements del mateix, no? O sigui, el color sorgeix de la llum i la foscor també, o la llum sorgeix de la foscor. Podem mirar-ho de moltes maneres i podem anar fent metàfores tot el rato. Tota l'estona. Aleshores, clar, ara parlàvem d'aquest color, que el vincules inevitablement amb aquesta llum, amb aquesta foscor. Per tant, entenc que són com complementaris entre ells. I, clar, després també hi entra un altre element, que és la bellesa. Com s'hi vehicula? La bellesa és en si mateixa, no cal vehicular-la amb la llum, té molts nexes i molts punts en comú, però pot ser una foscor o amb la no llum, O sigui, la bellesa és molt més, és en si mateixa prou àmplia. M'interessa la bellesa, no ho sé, perquè sóc humà, bàsicament. I m'agrada i la busco i la reconec i la treballo. Amb els anys he après que potser la bellesa era una manera de generar consciència. M'ha semblat que he buscat com un raó, per què fas tot això? Jo sempre les preguntes me les faig després de fer. Per què ho faig i m'he donat compte que potser per això, Si entrem a Santa Maria del Mar, jo crec que ens canvia la consciència i la percepció del món i moltes coses. Doncs això és el que intentem fer, que la gent tingui més consciència i sigui més completa, més plena.
I I la llum és bona eina per això. clar, d'alguna manera la llum il·lumina Il·lumina, exacte. el que és la bellesa o el... O s'il·lumina a si mateixa. Sí. Conclusions tancades és difícil, prendre-les aquí. Vale. Per mi. Clar. Aleshores, doncs bé, hem estat parlant d'aquests elements tan imprescindibles pel que fa a la teva obra, no? O en els teus projectes que has anat resseguint i dibuixant al llarg de la teva trajectòria. Clar, per tant, aquests elements que hem anat tocant són els motius principals dels teus projectes o n'hi ha d'altres? Sempre n'hi ha més, sempre n'hi ha més. Hi ha una paraula que m'agrada molt, que seria provocar, podríem dir, potser no en trobaré la paraula exacta, però té a veure molt amb la serenitat, no? O sigui, la serenitat i la suggerència. O sigui, quan jo faig alguna cosa, m'agrada que la gent ho disfruti d'una manera molt serena i li provoqui suggerències de coses, no? Aquesta serenetat m'agrada els espais harmònics que tenen a veure amb la bellesa, també aquesta harmonia, aquest equilibri, aquesta cosa com de poder entrar, això m'interessa molt i que afecti a les persones i no tinguin pressa per sortir, no? O sigui, que realment ho rebin. Això ho aconseguim bastant i això m'agrada molt. És un objectiu important. Perquè em fa molta ràbia que jo mateix, el primer, no? Anar a un museu, una sala gegant, fer un vistàs, mira, sí, pim-pam, 1 minut, 2 mig, 3, adéu. És com que potser el nostre rellotge biològic, digue-li com vulguis, funciona d'una altra manera. Ara instem espais que ens continguin amb nosaltres, dins de l'obra, no? Que no sigui tan externa. I això és el que amb la llum és interessant d'aconseguir. Clar, llavors, seguim en aquesta línia, no? Tot el que és aquesta... També passat, No, i ara, que crec que és molt interessant. És el fet d'aquesta experiència artística, no? Sí. I jo crec que és un punt bastant important per tractar, no? Perquè, clar, d'alguna manera, l'obra artística, no? Que tu treballes no és la peça potser habitual, no? Del que seria entrar a un museu i llavors et trobes el quadre, et trobes l'estàtua, el que sigui, no? És a dir, estem parlant és a dir, primer, no sé com definiries tu les teves peces, això d'una banda. Això té un nom tècnic que li diuen instal·lacions immersives. Vale. Això es diu així, a mi no m'agrada gens, però es diu així. Vol dir que tu entres i participes d'alguna manera, no? I tu com, és a dir, em dius que aquest terme no t'agrada? No, jo no ho sé com dir-li, perquè instal·lacions tampoc m'agrada gaire. Clar, és com molt impersonal, no, inclús? Sí. No tinc una manera de dir-ho, no ho sé, la buscaré. Per la propera entrevista? Sí, exacte, la buscaré. I aleshores, instal·lacions immersives, no? Però seguim amb la mateixa idea, com ens hem d'apropar, no? A l'art en general, no? Però sobretot en el teu cas particular. O com voldries que la gent s'hi acostés. Bueno, podria posar un exemple del que no fem, perquè potser s'entendria més. L'art conceptual, que avui en dia encara tira de veta, això que ja porta anys, no? Si no coneixes bé el projecte o la proposta, no entens res ni saps com treure-hi suc d'allà, no? Jo treballo una mica a l'altra banda del camp, no? Que és, a mi m'interessa que la gent no pensi res abans, sinó que ho visqui i que ho noti i que ell tregui les seves analogies, suggerències, suggestions, el que sigui, que li provoqui allò. Moltes vegades em diuen, no, però aquí no hi ha un concepte. Sí, n'hi ha mils, però el que m'interessa és l'obra, no si no escriuria llibres, no faria obres. M'interessa que la gent s'impacti amb l'obra del davant. Que és cert que si veus les menines no està mal que t'expliquin els personatges i tal, però si no te'ls expliquen també t'agrada, no? Sí. Aleshores, d'alguna manera, un cop elabores no vull dir producte perquè no m'agrada aquesta paraula, projecte seria el mot adequat. Quina relació continues tenint amb aquesta obra d'art? És a dir, d'alguna manera te'n desprens perquè de cop i volta forma part ja de l'espectador i de la interpretació que en pugui treure, o sempre et queda com un lligam o realment ja ni te'n recordes, no? És a dir, és com un procés emocional, no? És un procés, ho és, emocional, d'excitació abans de l'estrena i de
rebuig immediat després veient tots els defectes, Sí. això és automàtic, no podem fer més. I després, un cop reposada, és com l'arròs, dius, bueno, no està tan malament. El que sí que m'agrada fer és a vegades d'un exercici, treure-li diferents maneres de fer-lo. Treballar-lo, o sigui, treure-li més partit, treballar-lo amb altres solucions, amb altres tamanys, amb altres entorns, etc. No? Això sí, evolucionar-lo, o sigui, evolucionar-lo o actualitzar-lo, com vulguis. Això ens està passant, em deu interessar. Però és a dir, aquesta actualització en quins termes? Per exemple, en canviar l'escala, o canviar la mida, o canviar el format, no? O l'espai, l'entorn. Això o la font de llum, per exemple, aquelles reflexions que has vist en blanc, de sobte ho vam provar amb un làser, que vam descomposar l'RGB amb unes lents, i ens vam donar compte que això de blanc ho fèiem amb 3 colors que es anaven barrejant entre ells. O sigui, canviant la font de llum, van convertir un blanc i negre en un tot color. No? Diferent, però interessant, però una mica el mateix. És una evolució, és una actualització, és una idea que puguis. I per tant, o sigui, emocionalment, tu com a artista, clar, és a dir, què sents tu des del que comença l'inici d'aquest projecte fins que acaba? Ui, moltes coses. No t'acabo d'entendre, què vols dir que sento jo? És a dir, abans parlàvem, no?, que és aquest procés emocional, sempre està determinat per aquesta vessant. O de vegades, és a dir, clar, entenc que hi ha projectes que poden ser encarregats, no?, i llavors, però sempre hi acaba havent-hi com una part teva. Una part meva, una part d'ànima. Jo diria que com a artista emocionalment tarat, diguéssim, això va bastant lligat. I per això mateix, jo crec que tenim la capacitat de, com que hi ha tares, hi ha fissures, poder treure parts emocionals per poder plasmar les obres. Això, bueno, és una manera de dir-ho, jo què sé. Jo faig les coses que m'agraden a mi, que crec que m'agraden, o sigui, que m'interessen a mi, que m'agraden a mi, que m'hi conformo jo i que estic a gust jo. Llavors, quan això està, és quan jo ho ensenyo. No faig mai, bueno, puc fer encàrrecs, però des d'aquest punt de vista. I tinc comprovat, ja sigui amb una làmpara o amb un llapis o amb una mega instal·lació, que si a mi em convenç i m'agrada a fondo, allò funcionarà, i funciona. I quan jo tinc sospites, es noten de seguida. Llavors aquesta també és una part d'intuïció, digue-li com vulguis, que és la que em va donant la mesura i cap on he de guiar les coses. No? És una espècie de brújula interna que li he de fer cas. Clar. I quan no li faig cas, em va renyant. Per anar acabant ja i parlant doncs, d'aquesta brújula, no? Que potser en aquest cas sí que vas fer cas perquè va sortir molt bé. I és una part més anecdòtica i que abans li explicava quan hem començat a parlar, però fora de micros, no? I és que jo et vaig conèixer precisament arran d'una notícia, no? Jo buscant doncs, per internet d'aquest projecte, aquest concurs públic, no? Que vas guanyar, que són per les llums de Nadal, i no sé si ens en podries fer com un petit esquelet o anàlisi, no? Del que ha estat aquest projecte, què buscaves quan et presentes en aquest concurs. Sí, un concurs això no ho he de dir, però ho dic, em feia una mica de mandra. Concurs públic, urbà i tot això sempre és complicat. Però aquí amb la gent de l'estudi ens vam animar i ens vam tirar a la piscina. El Nadal en si no m'interessa molt, però hi ha coses del Nadal que sí, no? Com el solstici d'hivern i com coses interessants, sempre això. I llavors vam intentar buscar una solució molt senzilla, també per una qüestió de no alarde, o sigui, Nadal i alarde em sembla que no és antagònic, no? Hi ha una cosa que m'agrada molt del Nadal, que és que comença a créixer el dia. O sigui, es fa l'hivern però comença a créixer el dia. Aquesta cosa com complementària, ho trobo... Quan ho vaig descobrir vaig pensar, uau, era molt petit, no? Com, a l'hivern s'hauria de fer fosc el dia? No, és com comença a créixer. I llavors vam buscar una llum concreta, que era un LED, que és una llum càlida, quasi com la del dia, diguéssim, i repetir aquest punt de llum.
sense més filigrana, sense més colorins, sense més imatges nadalenques, etc. Doncs amb aquesta cosa tan ínfima i tan senzilla, el que vam fer és repetir-la amb 3 fórmules diferents, amb 3 indrets diferents. No? Un usant una cosa més cèntrica, més de remarcar el centre, l'altre amb un efecte de paral·laxis, que és construir una figura a través de la perspectiva, i una altra més festiva, més de festa. Però la idea principal va ser aquesta. Normalment les coses senzilles, quan les tractes bé, funcionen molt bé. No és fàcil, perquè sembla fàcil, però no ho és. I així ha anat. I ara ja sí, per acabar, algun projecte que estiguis fent ara, no?, i que ens puguis explicar i que et faci il·lusió poder comentar. Bueno, estem fent molts i no sé què dir-te, perquè això és com els fills, no? Quin Sí, t'estimes més. Hòstia. Bueno, ara em ve al cap un que m'agrada, que estem fent una instal·lació de llum que ens han demanat a Olot, en el paisatge. I això no ho he fet mai, i em ve de gust treballar entre els arbres, estem encetant això, i això em ve de gust. Per nou, no? Clar. Per l'exterior, per això està bé. També doncs has de treballar per la nit, el dia no, però interessant. I no sé. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta estona i poder estar compartint aquests termes de la bellesa, sobre la llum, sobre la foscor, sobre la intuïció, sobre l'art en general.